ha sigut una mica complicat. Hem buscat tots els nombres de 6 xifres, també no hem buscat menys. Al principi ha sigut molt complicat, però ara l'entenem ara us explicarem un exemple. 153.211, 642.202, 321.101, 963.303. Una pregunta, nois. M'heu explicat com us heu sentit durant el superproblema, que era complicat. I ja m'heu dit directament els nombres que us han sortit, però m'hi en falta una part, que és saber com heu arribat a trobar aquests nombres. Com hem fet aquest, com es deia l'enunciat exacte, un problema.